Gran part de les persones amb discapacitat intel·lectual poden tenir i mantenir un lloc de treball perquè poden ser responsables, tenir constància, ser puntuals, tenen habilitats. A Terrassa, des de fa més de 40 anys, FUPAR s'ha convertit en un espai que ofereix oportunitats laborals estables i de qualitat, formació professional, serveis assistencials d'atenció terapèutica i activitats socioeducatives en el temps de lleure a persones adultes amb discapacitat, prioritàriament intel·lectual. Es tracta d'una entitat d'economia social i sense finalitat de lucre, però que treballa per funcionar com una empresa ordinària, de manera que tot s'intenta normalitzar al màxim. FUPAR va començar per les necessitats d'uns pares que tenien fills amb discapacitat intel·lectual, que acabaven l'etapa escolar, i el que estaven intentant és buscar un futur pels seus fills o una progressió de forma laboral, per poder donar ocupació, que no es quedaven a casa. En aquells temps, era l'any 71, la majoria de gent amb discapacitat el que feia és que es quedaven a casa per ajudar la família. I va haver una iniciativa que l'obra social de Caixa Terrassa en aquell moment pues, va ajudar, i es van crear els primers talleres protegidos, que era el nom que es va donar al primer FUPAR. Hi ha dos nivells d'atenció, o persones que tenen la valoració per poder treballar, que són les que tenim ateses en el Centre Especial de Treball, són persones que estan amb un règim de seguretat social, tenen el seu salari final de mes, i aquestes han tingut que passar per un procés de valoració que se'ls ha donat el certificat per poder estar treballant. Llavors n'hi ha altres que són ateses, que és el que en diem el centre ocupacional. El que s'està treballant amb ells és, principalment és millorar o mantenir les seves qualitats de vida aquí en la Fundació. Llavors uns s'apunten i normalment cada any n'entren 7 o 8, principalment sortint d'escoles especials de la ciutat, i els altres de Centre Especial de Treball, a mesura que nosaltres tenim feina per poder-los oferir amb una continuïtat, doncs també entren. Actualment el problema que en el Centre Especial de Treball devem tenir com a vora un centenar de persones en llista d'espera per poder entrar. Només fa 40 i pico d'anys que FUPAR existeix, però ens falta moltíssim per poder conèixer aquestes diferències entre ells. Sí que tenim molts més diagnòstics que no pas quan vam començar, però crec que hi ha tanta diversitat que ens falta molt poder tenir la universitat al nostre costat per poder veure, no?, quins camins, quins perfils, quines diferències hi han i poder anar donant en cada cas el que ells puguin necessitar. FUPAR té un ampli ventall de serveis que impliquen tipus de feines diferents. Això permet que els treballadors puguin passar d'una secció a l'altra en funció de la seva edat, el seu estat o la seva condició física. És molt important quan logram que el client ens vingui a veure. De vegades costa. Costa que el client vulgui venir aquí, es desplaci i vegi les instal·lacions que tenim. Hi ha vegades que quan el logram portant aquí, quasi hem guanyat moltíssim perquè el client el tenim molt fidelitzat. Ensenyem les instal·lacions, veu que això no és un quarto de reixa, que és un com qualsevol altra empresa ordinària, veu els ritmes de treball, saben que aquí doncs, disposem d'una certificació de qualitat igual que una altra empresa, tenim la ISO 9001, vull dir que doncs, ja guanyem molt. El que ens costa és que el client vingui cap aquí. Ja anem a explicar-ho, intentem portar-los aquí, que vegin com treballem, però costa. Quan el tenim aquí, doncs, normalment quedem molt impressionats i doncs, ja tenim molt de guanyar perquè ja tenim quasi el client fidelitzat. És a dir, estem ara amb una facturació del voltant d'uns 3 milions d'euros en facturació i per el punt mort nostre estaria més o menys els 3 milions i mig, 3.700, que és el que ja havíem arribat feia 2 anys i que ara de moment doncs, ens costa arribar-hi. Neteja de pàrquings i espais comunitaris, espais exteriors, naus industrials o cotxes. Són només alguns dels serveis i productes que ofereix la Fundació Manrúmens. Destaquen també els treballs de jardineria, com ara la venda de flors i plantes, el manteniment d'espais verds o l'enjardinament. Alhora, la Fundació elabora productes artesanals propis, produeix suports impresos com pancartes o banderes, entre d'altres. A tot això cal afegir els serveis industrials. Però la Fundació també ofereix serveis als seus treballadors. És el cas de l'activitat de judo, a través del Club Esportiu Pingüí.
Des de la seva creació, el club ha tingut per objectiu potenciar la pràctica física i esportiva, adaptant-la a les necessitats individuals i rebent el suport d'entrenadors. Tot plegat per contribuir a l'adaptació i inclusió de la persona amb discapacitat intel·lectual mitjançant l'educació física de base i la pràctica d'esports col·lectius, possibilitant en cadascuna de les modalitats esportives la pràctica a nivell recreatiu i competitiu. La Fundació Matrumens va néixer sota el paraigües de l'obra social de l'antiga Caixa Terrassa. Després de la fusió amb les caixes de Sabadell i Manlleu, va passar a dependre d'UNIM. El 2012, el BBVA adquiria UNIM i FUPAR passava a formar part de la Fundació Antigues Caixes Catalanes. L'any passat va ser un any bastant dolent, no és perquè perdéssim clients, el que va passar és que els clients es van portar amb molt menys volum. I doncs una empresa ordinària el que hagués fet és que hagués sigut un expedient de regulació i 20 persones, que potser més o menys és el que ens va sobrar l'any passat amb hores que vam tenir de no productivitat, que hem hagut d'anar a engreixar l'atur. Aquí el que vam dedicar és a fer formació, és a dir, al moment que no teníem feina, organitzàvem cursos per reforçar totes aquelles habilitats que de vegades, perquè no tens temps i de més, es van perdent i doncs convé molt tornar-les a reforçar. I això és el que vam fer l'any passat. Però clar, totes aquestes hores que vam dedicar a formació vam deixar d'ingressar diners de feines que faríem i l'any passat va ser un any bastant difícil. Aquest any ha millorat una miqueta. No és que estiguem allò amb una sostenibilitat, tindríem que créixer més. Que tot i que amb el BBVA hi ha molt bona relació i que hi ha projectes que els engeguem conjuntament, però són projectes, no és un compromís a tirar endavant o a buscar la sostenibilitat de la Fundació. La sostenibilitat de la Fundació l'hem de buscar nosaltres i ens hem d'espavilar com sigui a buscar feines, a buscar treballs perquè això continuï rodant. Un any com el d'any passat el podem tenir dolent. Dos també, però gaires més no seria sostenible. FUPAR atén els treballadors en la seva diversitat. Disposa d'un departament format per pedagogs, psicòlegs, treballadors i educadors socials que acompanyen i formen els usuaris per ajudar-los a desenvolupar-se al màxim possible. Les persones que venen a FUPAR són molt variades. Hi ha persona que necessita molt suport, hi ha persona que necessita molt poquet, hi ha àrees molt diferents. Llavors, des del nostre punt de vista, el que volem és que aquestes persones tinguin el que necessiten, però també que d'alguna manera estiguin preparades per assumir, si pot ser, aquest repte de vida d'una manera inclusiva. Possiblement, al principi, les persones amb diversitat funcional estaven molt més tancades, eren persones potser que no convivien tant amb els altres. A mesura que han anat passant els anys, des de les entitats, des de les famílies i des de la societat mateixa, cada vegada estem utilitzant entorns més inclusius, entorns més comunitaris, utilitzem uns transports públics, ens anem a fer esport amb instal·lacions, tenim uns programes adreçats, per exemple, a escoles, que d'alguna manera el que fan és acostar la realitat de persones amb aquesta diversitat funcional a col·lectius que d'entrada no hi tindrien cap tipus de referència. I és que la voluntat és que les persones amb discapacitat intel·lectual es puguin desenvolupar amb normalitat dins la societat. El que busquem és sentir-nos imprescindibles, sigui el que fem i sentir-nos autorrealitzats. Crec que la feina és un d'aquests eixos que de fet ens ho ha de poder permetre. Qualsevol persona, per petita que sigui la seva aportació, sap que allò que està fent és necessari. Una de les coses que nosaltres pretenem és que no se'ns doni feina perquè persiguem o treballem amb les persones que treballem. Nosaltres la feina l'hem de fer igual de ben feta que qualsevol altra empresa que no treballi amb persones amb discapacitat. I això és una de les premisses importants. No volem que ningú ni fer la llàstima de dir anem a donar a aquesta gent perquè no, nosaltres hem de fer la feina com qualsevol altra, l'hem de fer ben feta perquè si no seria un fracàs. Aquí, per exemple, perquè veieu una miqueta el que és la complexitat de el que significa un canvi de feina, no? Tot això són unes matrius que s'han de col·locar aquí
i el responsable monitor en aquest sentit ha de tenir uns coneixements tècnics per preparar la màquina. Hem d'estar atents a el que ens diu el mercat, no? Vull dir, nosaltres partim de la base de que tenim una potencialitat amb moltes mans, que en saben fer moltes coses, tenim una maquinària i hem d'estar atents a el que ens demana el mercat. Que ens demana fer blisters de cromos, doncs fem blisters de cromos. Que ens demana fer un manipulat per una tercera empresa, doncs ho fem. Vull dir, en aquest sentit, sempre estem oberts a tot el que sigui treballar. Qualsevol persona, el que ens podem trobar en determinats moments de la nostra vida és que necessitem suports. I possiblement cadascú de nosaltres els necessitem, igual que ells, en poques àrees de la nostra vida. Hi ha persones de la Fundació que en moments determinats només necessiten un suport laboral i per tant el que se'ls ofereix és això, tenir unes competències, tenir uns aprenentatges, uns programes d'orientació i de formació que de fet els ajudin a tenir aquesta part de la seva vida coberta. Hi ha altres persones que, a més d'aquesta part més laboral, necessiten una part més de relació, o de lleure, o de família. I per tant el que intentem és buscar, doncs, amb cada persona què és el que necessita per poder-li oferir. Els monitors són bàsics a FUPAR i tenen un paper clau tant per als processos de producció com per relacionar-se amb els treballadors. El monitor vindria a ser l'equivalent d'un encarregat d'una empresa ordinària, és a dir, és el que porta el control de les feines que s'estan fent, mira la productivitat, es cuida del personal, si hi ha alguna cosa que no acaba de funcionar, doncs canvia. És exactament la funció, l'únic que té una part assistencial, perquè les persones amb discapacitat potser en segons quins moments necessiten una atenció especial i aquest monitor doncs, el que fa en aquests moments, que puguin tenir una mica de dalt i baix, és regular aquestes coses que potser en una empresa ordinària no passen o passen de diferent manera. Bueno, la meva tasca com a monitora és rebre la feina que ens ve des del departament, des de direcció d'industrial, i depèn de la feina que sigui, doncs s'ha de muntar la màquina, depèn del client, doncs ell mateix ens proporciona el material, posar els usuaris, bueno, els nois a cada lloc de la màquina, controlar la producció, el control de qualitat, treure el material fins a magatzem i sobretot doncs l'atenció als nois que per això estem, no? Ara mateix parlem de diversitat funcional. Ara mateix, perquè entenem que potser és un terme més inclusiu. Qualsevol persona, jo mateixa porto ulleres, per tant entenc que sóc una persona amb una discapacitat. La paraula diversitat funcional és molt ampli i per tant el fet de que qualsevol es senti proper amb una persona que pot necessitar suports és més comprensible i per tant ens fa més humans, més propers i ens fa adonar que al llarg de les etapes de la nostra vida, quan arribem sobretot a la vellesa, qualsevol de nosaltres són persones amb discapacitats. A ver, ya me gusta coser, es mi estilo. Y entonces, claro, pues eso es mi trabajo y lo que realmente me gusta. Más tranquilidad, más centrada, más económicamente, bueno, de todo. Pues son bolsitas de lavanda. La compañía de la rubia las rellena y luego las cose. La primera vez que me puse a coser en una máquina no sabía. Me enseñó la monitora, la Carmen. Normalment és gent que ve del món industrial, a part de que també les entrevistes es valora molt la vessant humana d'aquesta persona. El fet de que tingui uns coneixements tècnics ha d'anar compatibilitzat amb que hi hagi un tarannà personal per poder treballar amb persones amb una sèrie de necessitats especials. La majoria són persones amb una plenitud que a vegades les persones que ens anomenem normals no l'aconseguim. Són persones que venen a FUPAR i la porta de FUPAR sempre és oberta de portes en fora perquè sabem que tots els que venen hi estan molt de gust. Poden escollir i de fet troben el recolzament per poder parlar, per expressar les seves coses, per tenir un nucli, sentir-se estimat, sentir-se autorrealitzats i en aquest sentit més aviat seria enveja. El que hauríem de tenir les demés persones
perquè són persones fantàstiques. Jo crec que potser l'autorealització és algo que els caracteritza. L'objectiu final i específic de la Fundació Matt Rumens és aconseguir, tant com sigui possible, la capacitació professional i la millora de la qualitat de vida del personal atès. Tenir una feina els fa sentir útils, membres de la societat.